Hola a tothom, em poso de nou en contacte amb tots vosaltres perquè, com sabeu, la situació de Covid, la situació sanitària de la ciutat, cada cop s'agreuja més, cada cop és més greu i s'han hagut des de per part de la Generalitat s'han pres un seguit de mesures. A nosaltres, òbviament, ens preocupa molt la situació sanitària, però també ens preocupa molt la situació econòmica en la que queda la ciutat, sobretot en els sectors de la restauració i dels bars i en els sectors de les estètiques. Per això aquests dies estem treballant de forma molt intensa, perquè si aquest sector, sobretot el sector del bar i les restauracions, doncs poden tornar a començar, facilitar molt aquelles mesures que ja ens han funcionat durant l'estiu, sobretot les terrasses, que sabeu que és un dels llocs on realment els contagis baixen molt. A l'hivern fa fred, per tant, què necessitem? Necessitem que aquestes terrasses es puguin tancar una mica, s'hi puguin posar elements de climatització d'aire calent. Per això des de l'Ajuntament ja estem treballant per poder facilitar que tots aquests operadors, quan puguin tornar a treballar, doncs aquestes terrasses les puguin semitancar perquè puguin realment, doncs, a l'hivern les puguem utilitzar i puguin continuar, doncs, òbviament, oferint aquest servei. També, en el cas de les estètiques, que sabeu que és un dels altres sectors, doncs, molt afectats, ens hem posat ja en contacte amb la Generalitat de Catalunya perquè, com us dic, tot i que entenem que s'han de prendre mesures perquè la situació no vagi a més, també creiem que el sector de les estètiques és d'aquells, doncs, que realment es podrien revisar algunes d'aquestes mesures, perquè tots nosaltres hem pogut anar amb alguns d'aquests serveis mentre estaven operatius, s'hi posen mascaretes, hi ha les mesures de seguretat i, per tant, creiem que es pot revisar i realment donar una mica més de flexibilització. Amb tot això, esperem combatre la pandèmia des d'un punt de vista sanitari, que és el que més ens ocupa i ens preocupa, però també donar sortida dels diferents sectors perquè puguem, doncs, continuar mantenint aquesta activitat i, per tant, també en termes econòmics que la ciutat pugui sortir endavant.